Tomàs Querra Padueño moria el passat mes de març víctima del desprendiment de la façana del carrer Trafalgar número 32. És l'últim cas mortal de la síndrome que afecta els edificis centenaris. Això es tindria que haver arreglat abans perquè el 80% de les cases velles estan així. Vull dir que es tindria que haver mirat abans, no que passés una desgràcia primer. Arran de l'accident del carrer Trafalgar, s'ha incrementat el nombre de propietaris que ha sol·licitat informació per rehabilitar les façanes. S'han donat més de 900 informacions des d'aleshores a l'Oficina de Rehabilitació de Ciutat Vella. El propietari de Ciutat Vella, com d'altres llocs de la ciutat, vull dir, té molt millor el seu interior d'habitatge que el que l'exterior a vegades se'ns mostra. Vull dir, per tant, un terrat pot estar molt deixat, una escala pot estar molt deixada, una façana pot estar deixada i els interiors dels habitatges estan molt bé. Aquest és el nostre objectiu, anar a fer-los veure, conscienciant-los que la cultura del manteniment, la rehabilitació és necessària, els edificis no són eterns. Des de l'any 1994 s'han rehabilitat 219 façanes al districte primer. Fins al desembre hi ha 10 sectors d'actuació preferent que disposaran d'una subvenció d'un 30% del pressupost total de la façana, però encara són molts els propietaris que no es decideixen. Quan hem parlat i els hem dit no tinguin por de parlar amb un constructor, amb un tècnic que els hi faci un pressupost o una primera valoració de què costarà això i després parlin entre vostès. És molt important, perquè com costarà tant arreglar allò, ja porten 10 anys parlant de costarà tant, però mai han sapigut el preu exacte d'aquella cosa. Demanar què val aquest preu, perquè si no, totes les reunions de comunitats que puguin arribar a fer difícilment portaran a bon terme. El propietari té el dret d'usar i gaudir de la propietat i disposar-ne. El seu deure és el manteniment i conservació del patrimoni. El propietari no vol saber res. Diu, si voleu fer-ho a compte vostra, ho feu. Però què passa? Has de pagar-ho. I l'Ajuntament diu, sí, hi ha un 40, un 30%, però quan ho pagarà pot trigar 2 anys, 5 anys, 10 anys. Doncs ja està bé. Aquest edifici s'ha refet fa relativament molt poc temps, amb la qual nosaltres que vam trobar el local ho vam agafar al gener, des del gener és pràcticament nou. Les petjades les van arreglant almenys de mica en mica. La nostra hi havia la cornisa del que és arran del terrat i l'han reparada completament, es pot veure ben bé, que és aquí al costat d'allà on vivim, i per tant jo crec que ho van arreglant, almenys amb bona voluntat. Actualment hi estan fent millores en quant a tuberies de gas, estan pintant, canviant l'escala, els pisos que es buiden els fan nous, o sigui que hi ha bon rotllo, perquè ens entenguem. Molt bé, vull dir, és un edifici d'aquests que se n'en preocupen. No fa gaire hi havia un tros d'un balcó que perillava i es va reparar, es va arreglar. No m'ha esperat que hi hagi cap accident. A més, jo aparco el cotxe a sota, tranquil que no cau. L'Ajuntament ha elaborat un projecte de llei per mantenir el control de l'estat dels edificis. En el proper plenari es portarà l'aprovació provisional del document i està previst que abans d'acabar l'any rebi el vistiplau de la Generalitat. Nosaltres el que volem és poder, en un període que previsiblement serà cada 10 anys, poder en qualsevol moment dirigir-nos a la propietat d'un immoble per tal de saber si tenen al dia el seu certificat de solidesa d'aquell immoble. Per obtindre el certificat de solidesa, evidentment, caldrà complir tots els requisits que una solidesa immoble requereix. I per tant, si hi ha algun problema, si hi ha algun defecte, si hi ha alguna patologia de l'edifici, aleshores, evidentment, s'haurà de posar al dia aquell edifici i fins a poder obtindre el certificat de solidesa. El certificat de solidesa serà exigible a tots els edificis. Per tal de posar-los al dia, hi haurà un termini però també uns ajuts. L'Ajuntament només intervindrà com a corresponsable en la reparació de l'edifici en casos extrems. S'ha fet en casos, i molt concretament a Ciutat Vella, en moltes cases han procedit al seu buidatge, al seu fins i tot apuntalament, en algun cas fins i tot amb la seva, que està en ruïna el seu enderroc, i a la reinstal·lació dels veïns afectats a través del propi Ajuntament i el propi districte. Per tant, no és una cosa que sigui estranya a l'actuació ordinària. El primer trimestre de l'any d'aquest any present, l'any 97, el districte de Ciutat Vella es va gastar quasi 40 milions de pessetes amb actuacions subsidiàries de seguretat d'edificis. Les actuacions de l'Ajuntament són limitades per la dificultat que tenen de cobrar la inversió i perquè els pressupostos es ressenteixen.
El Centre Tècnic de Rehabilitació d'Habitatge de la Generalitat ha endegat una campanya informativa i gratuïta pels edificis construïts abans de 1960. L'objectiu és conscienciar el propietari que la façana també li pertany. El propi Alau, a l'haver congelat les rendes durant més de 40 anys, ha fet que els propietaris d'edificis que tenien llogaters, que va ser l'inici, per dir-ho d'alguna manera, de tots els cascs de les ciutats, ja no poguessin fer aquest manteniment per falta de recursos o inclús de rendibilitat de la inversió, al no poder-ho traspassar en els llogaters. L'habitatge és el patrimoni més important que es pot fer a la vida i cal tenir en compte que quan comprem un habitatge en realitat comprem dues propietats, la vivenda i la part que ens pertoca dels elements comuns de l'edifici.